hi ha per aquí? Però, què és tanta gent? Oh! Escolteu, voleu que us expliqui una història apassionant? N'han fet llibres i tot. Em permeteu un moment? Em presento, soc el vigilant d'aquest llibre. I vet aquí que una vegada el meu general, el general Alcàsser, em va dir: a partir d'avui, marxo, d'aquí no passa ningú. I em va encomanar a mi que vigilés que ningú passés d'aquest costat del compte a aquest costat del compte. Imagineu-vos, era una missió molt important. I sabeu què va passar? Mireu, mireu. Jo estava vigilant tan tranquil que ningú passés d'un costat a l'altre del compte, quan vaig veure que s'apropava una persona. Mireu, s'atansava per aquest costat del llibre. Al començament no em va semblar sospitós, però de cop i volta aquesta persona es va atansar més i em va fer veure que volia passar a l'altre costat del compte. Aleshores jo li vaig cridar: alto! D'aquí no passa ningú. I el noi em va preguntar: però, què passa? Que és perillós passar a l'altre costat? Que hi ha una manifestació? Que hi ha una invasió? I jo li vaig dir: ho sento, però no es pot passar a la dreta d'aquest compte. El general Alcàsser m'ha dit que a partir d'ara ell es reserva el dret de decidir qui pot passar i qui no pot passar a l'altre costat. Aleshores va començar a arribar gent. Mireu, mireu, una noia, un senyor gran, un altre noi, uns nens que jugaven amb la pilota. Tothom va començar a preguntar que què és el que passava, que per què no podien passar a l'altra banda del compte. I jo els vaig dir: és que el general Alcàsser m'ha demanat que vigili que ningú passi a l'altre costat del compte. Ell és l'heroi d'aquesta història i jo he de fer cas de les seves ordres. Hi havia moltíssima gent i cada vegada n'anava arribant més. I tots em preguntaven que per què no podien passar. Mireu, tot de gent, fins i tot una nena petita amb una caputxa vermella que anava dient: no parlis amb desconeguts, no parlis amb desconeguts. Cada vegada la gent estava més enfadada amb mi. Us ho podeu imaginar? I em deien: però això és absurd. Nosaltres tenim tot el dret de passar a l'altra banda del compte. Qui ets tu i qui és aquest general Alcàsser per demanar-nos el contrari? Jo no sabia què dir, només estic complint unes ordres. La gent s'hi anava cansant i cada vegada l'enrenou era més i més gran. Aleshores, de cop i volta, sabeu què va passar? Poing, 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 poing. La pilota amb la que estaven jugant els dos nens va passar a l'altre costat sense que ningú se n'adonés. Ups, van fer els nens. I ara què passarà?
em van preguntar: senyor vigilant, què podem passar a l'altre costat? I clar, a mi se'm va estovar el cor. Va, passeu, però només per aquesta vegada. Els dos nens van passar a l'altre costat del conte i fins i tot un quiso que passava per allà. Aleshores, tothom em va començar a demanar: i nosaltres, sisplau, que podem passar a l'altre costat del conte? I jo, clar, què volia que fes? Els vaig començar a deixar passar tots. Que contents i que contentes que es van posar. Fixeu-vos, fins i tot hi havia un parell de presoners que es van escapar. Aleshores, de cop i volta, va aparèixer el general Alcàsser. Però què és aquest desori? Va cridar. I jo em vaig acovardir molt. Oh, és que ja ho sé que em va dir que no podia passar ningú, però m'ho han demanat d'una manera tan educada que no els he sabut dir que no. El general Alcàsser es va enfadar moltíssim. Detingueu-lo immediatament, va cridar, referint-se a mi, al vigilant. Oh, quin desastre! Però la gent va començar a dir: de cap manera, és el nostre heroi, ens ha deixat passar a l'altre costat del conte. Fins i tot, els meus amics soldats em van ajudar. I al final, el cavall del general també va decidir passar a l'altre costat. I mireu què va passar. Va fer caure el general Alcàsser al terra. Tothom em va pujar coll i bé, cridant el meu nom: visca el vigilant! Visca el nostre heroi! I així va ser. No vaig poder evitar que tothom pogués passar a l'altre costat del conte. I vosaltres, voleu fer passar alguna cosa a l'altre costat del conte? Si no tinc mal entès, avui és el dia de la pau i heu preparat tot de produccions per fer-les passar a l'altre costat. Veniu, veniu, us espero. Estic superemocionat. Resulta que han vingut molts nens i nenes de l'escola a portar-me les coses que heu estat treballant a totes les classes per posar-les en aquest costat del conte. Si us sembla bé, començarem amb els nens i les nenes de la llar. A veure quin que has portat. Oh, que bonic. A veure, vine. Oh, és un mag. Oi que sí? Sí, és un mag, perquè si tinguéssim la màgia d'un mag, tot seria fantàstic. Moltes gràcies, Tim. Quin mag més bonic. Vols que el posi en aquest costat del conte? D'acord. Adéu. El posarem en aquest costat del conte. Arlet, Quim, us agrada que el posi aquí? Sí? Així. Oh, quin mag més bonic! Moltes gràcies! Adéu! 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 I ara em sembla que us toca el torn a dos nens de P3, el Jordi
I a la Briani. Hola, Hola. com esteu? Veniu. Escolteu, què em porteu per posar a l'altre costat del conte? Què és això? Una flor? I aquesta flor té molts colors, que sí? Claro, pero está bien rayada, mira. Està molt ben pintada. Claro, pero nos han pasado de la raya. Una miqueta, però no passa res. No passa res. ¿Qué sigue el Iván? Qui ha pintat aquesta flor? La iris, per exemple. Qui més? No sé. Els nens i les nenes de P3, pot ser? Sí, claro. Claro. Moltes gràcies. A veure, on penseu que la podem posar? Bueno. ¿Aquí? Aquí t'agradaria? Bueno, pero esta es la otra parte. Aquesta és l'altra pàgina del conte. Aquí posarem aquesta flor que l'han portat els nens i les nenes de P3. T'agrada, Adriani? Sí? Molt bé. Adeu. Que vagi molt bé. Adeu. Pots anar cap allà. Gràcies. Em sembla que ara han vingut la Laia i l'Àxel de P4. Hola, Laia i Àxel. Veniu. Què porteu? Què és això? Una cartolina amb instruments. Ah, perquè a la cançó de la Festa de la Pau diu que els fusells es podrien convertir en trombons i fagons, oi? Sí, els nens i les nenes de P4 em sembla que s'estimen més els instruments musicals que no pas les armes. Que sí? Molt bé, aquí hi ha molts instruments, oi? Una guitarra, un xilòfon, una trompeta. I ho heu fet vosaltres, això? Com ho vau fer? Vau retallar uns instruments i els vau posar en una cartolina. Que bonic. I tu, Àxel, quin instrument vas posar? Te'n recordes? Aquest fagot, com el de la cançó de la Festa de la Pau. Que bonic. On voleu que el posi? Aquí mateix? Molt bé. A veure si us agrada. Així. Què us sembla? Bé. Doncs moltes gràcies. Que vagi molt bé. Adeu. Adeu. I ara tenim per aquí l'Emma i l'Iker de P5, els grans del parvulari. Veniu cap aquí, veniu. Què em porteu? Què és això tan superbonic? Un cor? Oh, ara sí que em vull desfer. I com és que heu fet aquest cor? A la cançó dels trons, poemes d'amor. Que bonic! Ja ho ha escrit tot de paraules a dins del cor. Tu has fet aquesta tan bonica, I tu aquesta, A veure. Amistat, abraçades, ajudar. Això és molt important. M'agrada molt aquest cor. Voleu que el posem en aquest costat del conte? On voleu que el posi? Aquí, fantàstic. Jo crec que aquest cor quedarà xulíssim. Què us sembla? Bé. Us agrada? Moltes gràcies, que vagi molt bé. Adeu.
Mireu, ja estan aquí els nens i les nenes de primària que també han portat la seva producció per posar-la a l'altre costat del conte. Donem la benvinguda a la Jana i a l'Eix de primer. Veniu cap aquí. Com esteu? Bé, Sí? I què ens heu portat? una escena que va ser paraules de amor i de la pau. Oh, un barret de mag que porta paraules d'amor i de la pau. Quan heu fet aquest barret? Avui. I amb qui l'heu fet? Amb la Núria, amb la vostra mestra. I heu estat parlant del dia de la pau? Sí. Sí? I quines coses heu pensat? Dignes de l'amor que Perquè així ho sentiu bé. Aleix, hi ha alguna cosa més que ens vulguis explicar? Com l'heu fet el barret? Què hi heu posat? Paraules Paraules, aquestes paraules on estan? a les estrelles. Estan en aquestes estrelles. A mi m'agrada molt aquest barret, eh? Aquest és més bonic del meu cas. Sí. On voleu que el posem? Pues claro, pues que es de ganas. I aquest és un barret de mag. Aquí el posem? Sí. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies. No, ahora no. Així. Que vagi molt bé. Adéu. Adeu. I ara han de venir els nens i les nenes de segon, el Manuel i la Paula. Ja podeu venir. Hola, com esteu? Bé. Sí, què tal? Què tal? Què em porteu vosaltres? Una carita. Oh, que bonica! És una careta. I què heu fet amb aquesta careta? Pues hemos puesto unas palabras de comida para poder comer y así. Unes paraules que són aliments, que són menjar. Perquè em sembla que al poema, a la cançó de la Festa de la Pau, diu que les arbres es podrien convertir en blat. Oi? Menjar. I aquí de cop posat moltes coses. Quines coses heu posat? Galetes... Què més? Toma, Pizza. Toma, verdura saludable. fruites, Molt bé. Cereals. arroz. Arròs. Caram, quina gana que m'està agafant. Doncs moltes gràcies. Fixeu-vos, porta una forquilla i un ganivet perquè està preparat per menjar. Moltíssimes gràcies, m'agrada molt. On voleu que el posem? Con lo que sigui, Voleu que el posem aquí? sí. Molt bé. Doncs moltes gràcies. Aquí, mireu que bonic. Adéu, que vagi molt bé. Adéu, Manuel. Adéu, Paula. I de tercer, hi ha l'Emma i el Baruc. Benvinguts i benvingudes. Com esteu? Sí? A veure, vinc una mica cap aquí. Fixeu-vos, amb quines coses més boniques que ens han portat el Baruc i l'Emma. Ens voleu explicar què ens heu portat? Perquè a la cançó diu els canons, si tingueren la màgia d'un mag, els canons farien prismàtics gegants. Prismàtics gegants. I amb els prismàtics gegants, què podríem veure? És un bonic paisatge, amb moltes flors, Que bonic. amb molts ocells. Un bonic paisatge. Molt xulo. Amb els ocells, aquí veig també un riu, un arbre de Sant Martí, unes petites ovelles que estan pasturant. Molt bonic. I ens voleu explicar alguna cosa més? Els nens i nenes de tercer poden passar a l'altre costat del conte a veure prismàtics gegants. Doncs... Permiso concedido. On el voleu posar? Digues, Emma. A través d'ells podríem veure un planeta sa ben cuidat per tots, on les flors floreixin de colors i els animals foren feliços pel bosc. Volem la natura en pau. És un desig fantàstic.
M'encanta. Moltes gràcies per compartir-lo amb tots nosaltres. Que vagi molt bé. Fins una altra. Adeu. I passem a quart. Amb el Nico i el Leo. Benvinguts. Què tal? Com esteu? Bé? Sí? Que ens heu portat alguna cosa? Uau! I què surt en aquesta foto? 3 gelats! I com és que heu portat uns gelats? Voldríeu convertir els tancs en camions de gelats. Clar, trobo que és més interessant que ens puguem trobar molts camions amb molts gelats que no pas tancs, oi? Total, per a què serveixen els tancs? Per poca cosa, que sí? Per fer soroll. Els gelats, en canvi, són més bons. Doncs fantàstic. Ens voleu explicar alguna cosa més? En hablar del multiplico que está se convierte en cambios de gelats perquè és més necessari els cambios de gelats que els tancs. Esclar, els dolços, les coses que ens agraden als nens i a les nenes són més importants que no pas totes aquestes coses que estem parlant avui. Doncs fantàstic, on voleu posar-lo? Que bonic, molt bé. Escolteu, i amb aquests gelats, mireu, atenció-vos un momentet. Què hi ha en aquests gelats? Banderes de països. Banderes de països d'altres mons, d'altres països. Molt bé, fantàstic. Doncs moltes gràcies. Que vagi molt bé. Adeu, records als nens i les nenes de quart. Hola. Hola. I vosaltres? Tenim aquí un primer de terra Espereu. De quina classe veniu? de cinquè. De cinquè. Molt bé. La Noa i la Noa de cinquè. Clar. I què ens porteu? Te portem perquè dins paraules. Això en pràctica. Molt bé. Vale, pues si tinguem una màquina normal, pues que faríem fora les armes i veuríem molt de foc. Que Si bonic. tinguéssim la màquina normal, també canviaríem les armes per un habitatge on viure les persones que no en tenen. I també per coses necessitades, per hospitals i col·legis. Es mereix un aplaudiment, això, eh? Un aplaudiment. Que bonic. Fixeu-vos. És fantàstic. Que placa. Molt bé. On voleu posar la vostra producció? Vosaltres mateixes, tingueu. Que bonic. Moltes gràcies. Que vagi molt bé. Adeu. Fins una altra. Hola. Hi ha la Leire i la Marta, de sisè, les grans de l'escola. Com esteu? Sí? Què ens voleu explicar? Portem los clots de la nostra classe que és de soldats variable. I hem escollit aquesta imatge perquè com els clots fan riure i els soldats tots sabem que riure és molt riure. És veritat. És veritat. Els pallassos, els clowns, són molt necessaris també, perquè així d'aquesta manera les persones poden gaudir dels seus espectacles. I la veritat és que els soldats, doncs ja ho veieu, acabem fent aquestes coses. Moltíssimes gràcies. És fantàstic. Voleu dir alguna coseta més? No, que bueno, hem estat reflexionant a la classe i ens ha semblat que seria una mica la manera dels clones, perquè si no, ja agarren el que sentim. Molt bé. Doncs crec que és una reflexió molt bonica. Només no perquè feu sisè, eh? Moltes gràcies. On voleu posar-ho? Aquí quedarà fantàstic. Molt bé. Que vagi molt bé. Fins una altra. Adeu. A reveure. Bé, doncs mireu, ara ja han vingut tots els nens i les nenes de l'escola. Però
No marxeu, que encara no hem acabat. Espereu, espereu, que falta una persona que també és molt important. Adéu. Quines coses més boniques! M'encanta com ha quedat el llibre! És fantàstic! Doncs bé, ara, tal com us he dit abans, hem de donar la benvinguda a l'Antonieta, la directora de l'escola. Endavant, Antonieta! Hola, Iván, ¿qué tal? Hola! Señor Soldat. Perdoneu. ¿Qué tal, señor Soldat? Bé, Bé. guaita, jo avui he començat vigilant, intentant que ningú passés d'un costat a l'altre. I guaita, quin de coses més boniques. Ja l'he vist, I he vist a tots els nens com anaven venint i deixant les seves produccions. I Déu-n'hi-do, m'ha encantat tot el que han fet, la veritat. De la primera a la darrera. M'ha encantat. Escolta'm, Antonieta, Sí, no portaràs tu alguna cosa per passar a l'altre costat? és clar que la porto. Ah, Perquè jo estic aquí en nom de tots els meus companys i companyes de l'escola i del personal, no només dels mestres, perquè hi ha altres persones que hi treballen i no són mestres, ja ho sabeu. Per tant, jo estic aquí representant a tots ells. Com aquests nens que han vingut, que eren 2 de cada classe, però representaven a tots els nens de la seva classe, però tots no podien venir. D'acord? Doncs mireu, jo he portat una coseta, però primer, abans de res, senyor Soldat, volia llegir un text en nom de tots els meus companys, com li he dit, i jo penso que també en nom de tots els nens i nenes de l'escola, i no només de nens i nenes d'infantil i primària, sinó també dels nois i noies de la secundària i del batxillerat, i de tots els professors i personal de la secundària i batxillerat. Perquè, sap què passa? Aquest matí he anat amb la Inoa Garcia de 6è com a representant d'infantil i primària, ella i jo com a representant de tot el personal de l'escola d'aquí d'infantil i primària a la plaça de Carvinyes. ja la conec. Sí. Bonica aquella plaça, Molt oi? cèntrica. Molt cèntrica. I tocava un solet avui i es veia el nostre edifici amb les finestres, els rètols Uau. i quedava tot xulíssim. Fantàstic. Ja hem estat allà uns quants representants fent un petit acte també de la Pau. I també volia que tothom ho sàpigués. Per tant, amb aquestes paraules que llegiré ara, estem tots representats i, a més, crec jo, també les famílies, els pares i mares de tots els alumnes de la nostra escola. La nostra escola, Sant Jaume les Heures, és defensora de la pau. Cada any treballem aquest tema en el dia a dia i especialment durant aquests dies previs al Dia de la Pau 30 de gener. Ja sabem tots que es fan activitats de diversa tipologia, des dels més petitets, com hem vist, fins als més grans de batxillerat. Doncs aquest cop ens sumem a la iniciativa que s'ha proposat a Lleida i diem: ens manifestem a favor del desarmament. Estem en contra de la fabricació i comerç d'armes, que alimenta i agreuja sempre els conflictes. Hem fet un vídeo, entre tots, també senyor Soldat. Jo li recomano que visiti el nostre Insta, Facebook i xarxes diverses, perquè allà penjarem i veurà com nens petitets d'allà, com han vingut a visitar-lo. I fins als nens grans de batxillerat, sí, bastant alts, doncs aleshores hem fet un vídeo preciós. I mire, aquest vídeo ha estat a partir de la cançó de la dama Ligera Drac, Si tinguéssim la màgia d'un mag. Faria desaparèixer avui totes les armes del món. Tant de bo, nens i nenes, companys i companyes, famílies, tinguéssim
aquesta vareta màgica per poder fer realitat. Penso que podem posar tots el nostre granet de sorra, com per exemple amb tot el que hem fet durant el dia d'avui i aquests darrers dies. Què li sembla, senyor soldat? Em sembla fantàstic. És el nostre sentit i el seu també. M'agrada moltíssim. Molt bé, Antonieta, doncs m'alegro molt. mira, jo ara... Li he portat això. Clar, miri, és que clar, les armes no ens agraden. Ja. El colom de la pau seria el nostre símbol. Per tant, perdoni, vostè és soldat, però clar, No. el millor és trencar aquestes armes. Sí, tant. Doncs miri, és la nostra contribució per penjar a l'altre costat del conte. Què et sembla? Ho poso aquí? Com vostè vulgui, vostè mana. Queda molt bonic, oi? Molt bonic, la veritat que sí. Jo canvio els fusells per totes aquestes coses. La veritat és que no ho convençut. És fantàstic. Ens alegrem molt, senyor soldat. Vinga, un canvi sempre és positiu a la vida, oi? Moltes Moltes gràcies per contar-nos aquest conte tan bonic i per rebre també totes les iniciatives dels nostres alumnes. A veure, fins a l'any que ve, no? Vindrà vostè a visitar-nos. Fins sempre. Fins sempre. Adéu. Que vagi molt bé. Adéu. Adéu a tots i a totes. Fins sempre. Me'n vaig a la meu conte. Adéu.